La solemnitat del seu discurs, conseller García, no casa amb les formes. Vam fer una petició escrita, signada per mi mateixa, si ens podien enviar documentació per poder començar a treballar. 4 o 5 dies abans d'una comissió on s'havia de votar aquest consorci se'ns va enviar la documentació. Pocs dies per analitzar, per fer les reunions pertinents i per fer un vot realment meditat i consensuat amb tot l'equip. Les presses no són bones, no és un document de ciutat. Vostè ha escoltat els tècnics però no ha escoltat a la resta de grups municipals. No els ha deixat participar. Hi ha molts dubtes referents a aquest document, però no n'hem pogut parlar. Parlant del fons, sí que hi ha moltes coses que com a Esquerra Republicana ens preocupen, evidentment. Sí que també tenim la sensació que d'alguna manera entreguem la gestió íntegra del patrimoni municipal a la Generalitat. No només pels càrrecs de presidència. Diuen, bé, vicepresidència és de l'Ajuntament de Tarragona, però hi ha una altra vicepresidència que torna a ser de la Generalitat. Però hi ha un fet que ens preocupa una mica més. La Generalitat, en aquesta memòria econòmica que ens van enviar, però que després resulta que no se'ns hauria d'haver enviat, en tota la inversió que hi ha a monuments fins al 2029 no hi ha cap monument de propietat municipal. Museu, els munts i el teatre. També hi ha una memòria al principi amb uns objectius que vam revisar i que en cap cas posa conservació, restauració, objectiu pedagògic, cultura, sinó que bàsicament parla de captació de nous i més visitants. I evidentment, per molt que sigui un esborrany, són uns objectius i ens preocupen. També ens preocupa un altre fet i és que hi ha un informe d'intervenció que deixa clar que amb la signatura d'aquest conveni l'Ajuntament no podrà aportar més dels diners establerts per patrimoni. I ara diem, si els diners establerts que tenim per patrimoni els posem al consorci, quins diners tindrem per la resta de patrimoni? El patrimoni medieval, el patrimoni modern, el Museu d'Història, la regidoria de patrimoni. Tindrem un cost fort i important per gestionar tota la resta de patrimoni que no sigui Tàrraco? També es preocupa, com deia la consellera Martorell, tots aquests nomenaments de càrrecs més rellevants, des del director general fins al gerent. Volem que aquests llocs es cobreixin mitjançant concursos públics i transparents i no a dit, com a vegades ha passat amb altres organismes. Perquè sí, evidentment des d'Esquerra Republicana, mirada llarga, tota, però també tots els ulls a sobre d'això que estem firmant avui, perquè entenem que serà una eina útil però que fiscalitzarem, no en tinguin cap dubte.